Ara ells us explicaran més en detall com és la ruta. Jo només us comentar-vos que l'horari, ara sortirem i posarem pel carrer de la Font i arribarem fent parades i us explicaran els punts d'interès. Arribarem al nucli del Pago cap a les 10. Allà entrarem a l'escava Júlia Vernet. Hi ha una petita exposició amb peces recuperades d'aquí de la Guerra Civil i també diaris de l'època. Ens trobem a Subirats, a la comarca de l'Alt Penedès, i és un dels municipis més extensos de Catalunya. Tenim una superfície de 55 quilòmetres quadrats, en el que només hi viuen aproximadament 3.000 persones. Tenim molts recursos turístics, des de l'Ajuntament es potencia aquesta vessant econòmica i cultural, i gràcies a l'interès de veïns del poble en tenim un més, que és aquesta ruta, l'última defensa de Barcelona. Això havia de ser la defensa de Barcelona, havia de ser des dels Brucs a les costes de Garraf. Ja dies abans de passar la guerra ja pujaven gent de Sant Sadurní, gent gran, que ja no eren per anar a fer el servei, a fer les trinxeres. I llavors la guerra que va passar per aquí va ser el 23 de gener, que era un dilluns, i quan van arribar ells, els que venien per defensar-ho ja van fer tard, van a topar ja amb els nacionals. La ruta Última Defensa de Barcelona és un recorregut en el que es barreja cultura, història i turisme, en el que es recorre el mateix itinerari que van fer les tropes franquistes quan van entrar a Subirats al gener del 1939. El 15 de enero del 39 cae en poder de los franquistas la ciudad de Tarragona. El día 26 de enero, 10 días después, cae la ciudad de Barcelona. Es decir, si nos fijamos en el tiempo y en el espacio, 100 kilómetros de distancia, 10 días. Es decir, el avance que llevaban podía ser de unos 10 kilómetros diarios. Los libros de historia no mencionan ninguna resistencia seria en todos los llanos del Penedés, ni incluso en la entrada en Barcelona. Solo se ve que hubo algún disparo en la zona del Llobregat, abajo, en la zona de la desembocadura. Entonces nos encontramos con que en todo este avance tan llano y tan, digamos, triunfal, nos encontramos con un grano que es el Ordal. Aquí parece que alguna resistencia se le ofreció. Bien, es verdad que no fueron muy fuertes la resistencia, pero hay que reconocerle el valor, teniendo en cuenta que la moral de la época ya estaba muy por los suelos. O sea que estos hombres tienen su mérito. La idea de fer el recorregut, de fer les rutes de l'última defensa de Barcelona, va sorgir arrel de les investigacions que estaven portant entre l'Ernesto González, l'Antonio Corral i jo, que des de fa uns 2 anys estem buscant per aquesta zona trinxeres, nius de metralladora i tot el que sigui elements referents a la Guerra Civil. Bueno, doncs mira, això que tenim aquí davant és una trinxera. Pensa que aquesta trinxera té 71 anys. Llavors, això s'ho vam trobar i el que hem fet ha sigut netejar una mica i mirar de trobar evidències de lo que n'hi havia per aquí dintre. Hem trobat vaines, hem trobat metralla, hem trobat inclús alguna insígnia d'algun uniform, vull dir que hem trobat tot aquest tipus de coses. Quan van començar a fer les trinxeres aquestes, nosaltres vam agafar el carro i vam marxar fins a Sant Pau d'Ordal. Vam carregar les dones i les canalles i menjar i se'n vam anar, que ja teníem família. Vam anar cap allà. I aquí llavors van arribar un camió amb pics i pales i tot de gent i van dir: ben de 50 anys teniu d'anar a fortificar tots, fortificar aquesta zona. I això era el dematí per allà a les 11. Encara no havien començat, llavors ho organitzaven. El que estem fent ara és una prospecció amb el detector buscant elements metàl·lics que ens donin pistes sobre el que va passar aquí aquell dia, el dia del pas del front de la guerra. Si ens trobem vaines disparades vol dir que hi van haver un combat. I si ens trobem en aquest cas metralla, que és el que ens ha passat ara, és que vol dir que els nacionals van disparar contra els republicans que estaven aquí defensant. El que no sabem és si van morir o no van morir. El que trobem ens dona pistes sobre el que va passar.
De fet, els nacionals sabien que els republicans els esperaven aquí a la carretera, al voltant de la carretera. I el que van fer a Cantallops va ser portar 2 batallons per la carena de les Mentides, per dalt les Planes, i llavors 2 batallons per la zona aquesta d'aquí baix de Sant Pau d'Ordal, i fer per l'altra banda d'aquí, pel Pi del Molló i anar amunt. Comença a Sant Pau d'Ordal, nosaltres el fem començar al punt d'informació turística de Sant Pau d'Ordal, a la Plaça Subirats, puja pel carrer de la Font, passa per la masia de Can Mata del Racó i d'allà arriba fins al nucli del Pagu. Allà es visita una exposició que tenim en un espai que ha seguit l'escava Júlia Bernet, una exposició amb peces recuperades, amb altres que ens ajuden a visualitzar com era el front en aquella època i també diaris, que sobretot és una de les coses que més sobten als visitants. Una de les parts del recorregut que fem és la visita a les caves Júlia Bernet, al Pagu. En ella hi trobarem una exposició de restes que hem anat trobant aquests dies durant la nostra recerca aquí a les trinxeres. Trobarem vaines, hi trobarem restes de metralla, hi trobarem elements que portaven cascos i el que portaven els soldats, i a més tot un recull de diaris de l'època dels dies que va passar la guerra per aquí. Concretament el 24 de gener, el 26, el dia de la caiguda de Barcelona i altres diaris de l'època. A partir d'aquí, qui vol fa un esmorzar, que es fa al restaurant Mas Botins, el restaurant que hi ha al Pagu, que és un esmorzar que intentem que sigui una mica de l'època, però qui no també pot triar-ho, o pot portar-se l'entrepà de casa, i a partir d'aquí ja iniciem el recorregut a dins dels boscos. Visitem diverses trinxeres, nius de metralladora, fem un recorregut circular i d'aquí ja iniciem el recorregut de tornada. I mentrestant no només es veu els espais de la Guerra Civil, sinó que veiem el principal valor que té Subirats, que és el paisatge de vinya, de bosc, de presseguers. Hem trobat que en total fins ara hem trobat unes 15 trinxeres, uns 20 i pico, 24 o 25 nius de metralladora, 14 ubicacions de soldats morts, 14 fossos comuns, i a més diversos altres elements com cràters de bomba, observatoris i llocs de guàrdia, i diferents elements. I llocs on hi ha hagut combats també. Cuando hacemos el recorrido, con algunas de las visitas que vienen, le vamos explicando, sobre todo Mata explica sobre todo sobre el terreno, porque Josep Mata conoce más el terreno. Y yo explico las cuestiones más militares y el movimiento de tropas o las unidades que actuaron en las zonas. Y Josep Mata o Antonio del Corral explican más el terreno, dónde estaban situados los unos, dónde estaban situados los otros, porque conocen más el terreno. Aquesta trinxera suposo que, més que res, controlar el creuament de carreteres 340 a Sant Sadurní. Doncs la valoració que faig és positiva, ja que hem trobat molts elements, moltes fortificacions i molts elements del pas de la guerra per aquí, i molts llocs de combat. I totes aquestes fortificacions i tots aquests elements ningú tenia coneixement, o poca gent tenia coneixement, i els que en tenien coneixement no ho deien. Nosaltres el que hem fet és posar-ho al públic, donar-ho a conèixer a la gent. Llavors aquesta ruta Última Defensa de Barcelona es fa mensualment el tercer diumenge de cada mes. I qui vulgui participar-hi només ha d'anar-hi a la pàgina web del patronat, turismesubirats.com, i des d'allà apuntar-se a inscriure's a la ruta. Té un cost de 2 euros, a part hi ha l'esmorzar si es vol o no en el restaurant, i ja d'aquí a un any poden apuntar-se en qualsevol d'aquestes dates. Yo tengo dos cuestiones finales. Una que digo a los que vienen de visita, que cuando vean las trincheras o los parapetos de piedra, que piensen en el factor humano. Es decir, allí veo unos hombres, muchos de ellos muy jóvenes, muertos de hambre, de frío, era enero, y de miedo. Que les dediquen un segundo en su memoria. Y por otro lado, hay que recordar que estos hechos que se vivieron fueron en una guerra que muchos han dado en llamar incivil. Esperemos que sirvan de ejemplo y no, en fin, las generaciones en las que vivimos y las venideras no vuelvan a repetirlo.